El Centre Cultural i la Biblioteca La Bòbila han convocat la 8a edició del concurs de microrelats negres a través de Twitter, Facebook i Instagram. L'objectiu d'aquest certamen és fomentar la creació de ficcions criminals i també l'ús de les xarxes socials. Harta de que nunca me prestara atención, decidí liquidarlo. La bala le entró por un oído y le salió por el otro. Aquesta petita història va guanyar la darrera edició del concurs de microrelats amb només 111 caràcters. Ara s'enceta una nova edició i ja es poden presentar les obres a través de Twitter i Facebook. Hi ha de temps fins al 30 de novembre. Sota el hashtag de relats negres, aquestes petites obres no han de superar els 140 caràcters. Tota una acrobàcia literària per condensar una història i arrencar un somriure al lector. Una de les característiques principals és l'humor negre. És a dir, tots són negres, però sempre tenen un punt d'humor macabre que crec que és el que fa, diguem-ne, que quan acabes la línia i mitja que ocupa el microrelat, diguem-ne, et fan somriure perquè penses, ostres, quina mala llet. Odiaba su frialdad en la cama. Perdió los nervios y lo mató otra vez. Aquesta és la 8a edició del concurs que organitzen la Biblioteca i el Centre Cultural La Bòbila. Van ser dels primers a impulsar aquest tipus de concurs i algun any s'han presentat més de 2.000 microrelats. Tenim bona participació i sobretot, diguem-ne, en distribució en el territori. És a dir, hi ha participació d'aquí, de la resta d'Espanya, de Llatinoamèrica, ens en arriben molts, d'Argentina, de Mèxic, que sempre és curiós, un dels avantatges de les xarxes socials. No hi ha límit en el nombre de microrelats a presentar. Poden ser en castellà o català. El premi és un lot de llibres de gènere negre i policíac de l'editorial RBA. Els guanyadors l'escull un jurat, però també el públic a través de les xarxes socials Facebook, Twitter i Instagram.